I com que som tan enrotllats i tan ètics, els 200.000 euros de la multa de la COPE els destinarem a la Marató. I no els gastarem en avions privats i xampany, com feia Laporta. Molt bé! Sí, senyor! Sí, senyor! Molt bé! Va. Gràcies. Molt bé. Va, per favor. Següent punt de l'ordre del dia. Sí, la remodelació del Camp Nou. El Camp Nou, com sabeu, ha quedat vell. I dir-li Camp Vell, la veritat és que no mola. Per tant, hauríem d'anar pensant en fer un nou Camp Nou, més modern, amb comerços, gimnasos, cines... Perruqueries. Perruqueries, sobretot, que estigui a la part alta de la Diagonal. Home, si ens volem estalviar diners en el projecte, sempre podríem recuperar el projecte de Norman Foster. Aquest dònut amb colors? Però si sembla un puticlub! No siguis malparlat, que això ho estan veient molts nanos, tu. El que vol dir el Toni és que aquest projecte és una puta merda. I el que és pitjor és de la porta. Sí, sí. Teniu raó. Necessitem un projecte nou. Vinga, doncs, s'accepten idees. Jo. Ha de ser un camp modern. Sí, modern. I amb una imatge innovadora, que sigui diferent a qualsevol altre camp. I totalment cobert. I que tingui els colors del Barça i de Catalunya. Sí, senyor. Ah, i a la nit, que brilli amb llum pròpia. Oh. I el més important, què? Que reservi un espai per la grada jove. Sí, sí. Alguna idea més? No? Doncs ho envio amb caràcter d'urgència al nostre departament de disseny. Enviar. Endavant! Porto el projecte del Camp Nou que ens heu encarregat. Carai, que ràpid. Molt bé. Què? Aquest sí que és l'estadi que el Barça necessita, i no aquest nyap del Norman Foster. Un moment. Què? Que no us n'adoneu? Què? Si en Laporta veu això... Què? Es morirà d'enveja. El nostre projecte és molt més xulo que el seu. Ara potser seré una mica políticament incorrecte. Sandro, vigila. Tranquil, Toni. Però els hem donat un bany. Sí! Molt bé, següent punt de l'ordre del dia. La Junta de la... Molt bé, la Junta de la Porta diu que som uns patètics. Per tant, tenim 5 minuts per rajar de la Porta. Temps! És un cagar d'ocell. I a la Porta està com un bacó. És un curiat ofensiu. Sí, sí. I sempre deia, aló! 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 Aló